Hola, molt bona nit. Iniciem l'oratge amb aquesta fotografia que ens envia Joan Amela des de Morella. Alguns núvols alts es observaven. Joan Amela ja preparant el que serà la celebració del centenari de l'Observatori Meteorològic, que recorden, és el cap de setmana del 14-15 de maig. Molt bona nit. Allí estarem acompanyant a tota la família meteorològica i sobretot, en aquest cas, a Joan Amela en la celebració del centenari de l'Observatori de Morella. I pel que fa als pròxims dies i pel que fa a la situació meteorològica, arriben canvis. Més núvols i, de moment, poca aigua. Però sí que arriben precipitacions per als pròxims dies. De fet, ja demà de vesprada tindríem alguna gota. La pregunta que més ens han repetit en el dia d'avui i que potser també repetirà els pròxims dies és si plourà dissabte a Alacant, celebracions a l'aire lliure, també ja preparant les fogueres d'Alacant, i si plourà diumenge a València, recorden, a València, el dia de la celebració de la Mare de Déu. Hem de dir que la probabilitat de pluja tant dissabte com diumenge a Alacant i a València són molt altes. El que no podien dir encara és a quina hora cauran aquestes precipitacions i de moment de quina intensitat seran. Però observen, la probabilitat de precipitació a València demà és molt alta de vesprada, poden caure 4 gotes de fang, després baixarà la probabilitat divendres i torna a augmentar. Això no vol dir que plourà exactament, però el que sí que ens indica és que tenim situació d'inestabilitat i de ruissats que poden afectar la ciutat de València. Recorden que no sempre una probabilitat alta indica que plourà. Pel que fa a la probabilitat d'Alacant, també estos dies la probabilitat era 0, demà és per damunt del 70%, pot caure també alguna precipitació dèbil, divendres baixa i torna a pujar al final de divendres i observen que de nou dissabte la probabilitat d'algun ruissat cap a Alacant està per damunt del 80%. Per tant, el que cal indicar és que no ens assegura esta previsió, vostès tenen qualsevol aplicació de mòbil i els indicarà una probabilitat que pot ser lleugerament diferent, però el que sí que ens indica és que la situació d'inestabilitat ens acompanyarà fins al cap de setmana i arriben fronts des de ponent. Per tant, no és una situació que a més de 2-3 dies puguem exactament definir en quin moment arribarà la precipitació. D'això en parlarem en els pròxims dies, sobretot a partir de dijous i de divendres. Hem vist imatges del cel de fredes, com ha canviat el matí, amb alguns núvols alts ja a partir del migdia. Ja si veiem imatges de Sàvia, ja que conviden al bany, amb una temperatura de la superfície del mar que està al voltant dels 17 graus. Avui la temperatura de l'aire ha baixat lleugerament. I també cap a Xàbia hem tingut núvols baixos de matí i més núvols alts de vesprada. Observen el cel de Bocairent, han entrat núvols baixos, ha estat el cel tapat a primeres hores i després els núvols més baixos s'han desfet i el que ens ha quedat és aquesta terallina de núvols alts que arriben des de la zona nord d'Àfrica i que són els que anuncien alguns canvis en les pròximes jornades. Observen el moviment dels núvols baixos, entraven de mar cap a terra i els que hi havia en la part superior són els núvols alts, en aquest cas els cirros. Aquesta imatge de Cullera de Clara Palomares ens mostra molt bé i també en la següent fotografia en el que hem assenyalat la diferència entre els núvols més baixos, els cúmuls formats per gotetes d'aigua, i els que estan més alts, els cirros que avui pareixien pinzellades en el cel i que estan formats per cristalls de gel d'aigua. Per tant, dos tipus de nuvolositat a altures completament diferents. Els primers, els més baixos, al voltant de 2, 3, 4 quilòmetres d'altura, i els núvols més alts que estan en la part superior de la troposfera, com estos, que els tenim al voltant de 9, 10 quilòmetres d'altura. Per tant, avui teníem pràcticament una col·lecció de nuvolositat que també tornarà a repetir-se demà i després demà. Els núvols els pròxims dies seran més abundants i arribaran a tapar el cel. I demà podrien deixar de nou alguna precipitació dèbil que ara veurem poden estar acompanyades de fang i veurem el per què. Veig en aquesta imatge també de Castelló amb algunes pinzellades de núvols alts que s'han vist sobretot la segona part de la jornada, com aquesta imatge també que tornem a veure de la zona de Benicàssim. Avui les màximes en la zona de Castelló han sigut paregudes a les d'ahir i en altres punts cap a València han baixat entre 1 i 2 graus. Demà baixaran una miqueta més. Observen d'on arriben els núvols. Des de la zona nord d'Àfrica, arriba esta banda. Estos són els núvols alts que hem vist en les fotografies. No és la part més compacta. La part més compacta és esta d'ací. En esta d'ací no és que siga una banda de precipitació molt activa, però que sí que és una zona de més inestabilitat i que ens, diguem-ne, agranarà entre demà al matí i demà de vesprada. I segons avance, acompanya pols en suspensió i ens podrà deixar alguna pluja acompanyada de fang, sobretot a partir de demà al migdia i la vesprada. De moment, la borrasca, la part important de la borrasca, encara està situada cap a la zona de les Canàries. L'evolució prevista per als pròxims dies, ara la veurem. De moment, farem el repàs d'aquestes temperatures, com comentem, de les màximes que hem tingut en el dia d'avui. Encara han arribat als 23, a Castelló, a Onda, a la Jana, a la Vall han arribat als 22, a Morella ha tingut encara avui una màxima de 21, i Vinaròs ha tingut 20.
Veiem altres valors de màximes de la província de València, que avui han baixat entre 1 i 2 graus, ahir parlàvem de 28, avui hem arribat a Caudete a 26, Sumacarse també 26, a Ontinyent han tingut 24, al Algemesí 23, Gandia, València, on la brisa, el vent de mar cap a terra, ha frenat la temperatura en els 21 de màxima. I per últim, algunes màximes d'Alacant, on s'han arribat als 24 a Villena Cocentaina, 23 a Cocentaina, volem dir, 22 hi havia Parcent, 21 tenia cap a Alacant, i entre 20 i 21 han oscil·lat a l'Observatori de Sella i també de Xixona, a l'Observatori de Xixona, al castell que està col·locat per l'Associació Valenciana de Meteorologia, per Avamet. El que comentem, què esperem en les pròximes jornades? Hem de seguir de prop ixa borrasca que veiem situada cap al sud-oest, demà ens envia esta primera banda de núvols i també de pluges dèbils, però la part activa no se'n ve cap a nosaltres. El centre de la borrasca quedarà situat davant de les costes de Portugal i el més important és que a partir de dissabte es juntarà esta xicoteta borrasca que n'hi ha a la zona del nord de Portugal amb esta nova que arriba ací i es formarà una gran borrasca davant de Portugal que ens enviarà des de Ponent fronts, no ens arribaran de llevant, però sí que ens arribarà fronts des de Ponent que són els que portaran aquests ruixats i aquestes possibles tempestes entre divendres i diumenge, fins i tot també l'inici de la setmana que ve. Pel que fa a temperatures, demà no farà tanta calor. Aquesta és la previsió de màximes i de mínimes a la ciutat de València. Demà baixen lleugerament, quedaran al voltant dels 20-21 i observen que es mantindran sense canvis destacables les pròximes jornades. De moment, fred no se'n veu i, de fet, les mínimes seran una miqueta més altes, però sí que ja no tindrem tant de sol, la radiació solar baixarà i entrarà una miqueta més de vent de mar cap a terra. Probabilitat de pluja demà. En este mapa, en color roig, veiem les zones que és molt probable que plogui. Aquesta és la probabilitat que ploguin demà més de 2 litres per metre quadrat. Observen que és molt alta en zones d'interior i també cap a les muntanyes d'Alacant. Que siguin més de 10 litres per metre quadrat demà no és probable. No tenim probabilitat. Per tant, demà de caure serien precipitacions entre 1 i 3 litres per metre quadrat. I, de fet, com comentem, acompanyades de fang. Per veure l'evolució de la pluja, en els següents mapes el que mostrem és l'evolució, dijous i divendres. El que es veu és com la pluja avança demà, aquesta primera banda de precipitació, així la tenim, gotes, dèbils, al migdia vesprada, ens afectarà la zona centre i se n'anirà cap a Castelló al final de la jornada de demà. I divendres tenim una nova banda de pluja que pareix que quedarà en la zona marítima. Observem que la part més important de precipitació de moment quedarà concentrada a l'oest peninsular. Per tant, demà, aquesta primera banda de gotes entre el matí i la vesprada i divendres, aquesta línia de precipitació que pareix que quedarà situada a la zona marítima, però caldrà seguir-la. Encara tindrem de nou probabilitat de precipitacions divendres, dissabte i diumenge. Caldrà seguir, en aquest cas, l'evolució sempre a 24-48 hores vista. Més enllà, serà difícil, davant de la situació que tenim, fer una previsió detallada i exacta. Acabem de veure els mapes de símbols, com fem habitualment. Demà, més nuvolositat que avui. Cel tapat a primeres hores, núvols mitjancials, i hi ha alguna gota de matí cap a la zona sud. El vent bufarà fluix de llevant, temperatures com avui, les màximes una miqueta més baixes, i a partir del migdia i la vesprada el cel quedarà tapat completament i esperem precipitacions, en general dèbils, acompanyades de fang, que avançaran des del sud, migdia afectaria en la zona comarques de València, vesprada afectaran ja la zona nord i se n'anirien cap a Castelló al final del dia, obrint-se clars ja de vesprada cap al sud. Però, en general, precipitacions dèbils. Següents dies, ja hem vist el cap de setmana. Previsió detallada no la podem donar, horatge variable és el que tenim per davant, a quina hora i quan i on plourà anirem veient-lo dia a dia. De moment, demà dijous sí que esperem les pluges dèbils de vesprada, divendres més sol al migdia i de nou de vesprada ruixats en zones d'interior. Dissabte i diumenge tornarem a tindre pas de núvols que entraran des de l'interior cap al litoral. Tant dissabte com diumenge s'esperen tempestes a les zones d'interior. El que cal veure demà i després demà és de quina manera arribaran aquests possibles ruixats o tempestes a les zones costaneres. De moment, tot indica que són més probables en les zones d'interior i de muntanya. Però demà detallarem més la previsió perquè la probabilitat que alguna d'aquestes tempestes arribi al litoral encara és alta. Acabarem, en aquest cas, amb fotografies i també amb les dades d'ici de la posta de sol. Ens comenten els tandaors a l'hora de regar, a quina hora començar la tanda, 7 del matí. Estos dies l'eixida del sol, la posta, a les 9. Continuem a les 9 de la nit. Continuem guanyant de la vesprada, continuem guanyant minuts al matí, minuts de vesprada. Cada dia tenim els dies una miqueta més llarg, que estem arribant als dies més llargs de l'any.
Acabarem amb fotografies com aquestes, des de la zona de la Serra d'Orihuela, que ens envia el projecte Mastral de Torrevieja, captant exactament la posta de sol per darrere de la zona de la Cruz de la Muela, que estos dies ha estat il·luminada. Fotografies espectaculars, com sempre, del projecte Mastral, i que agraïm. Més imatges i fotografies de la eixida del sol d'avui, en este cas des de la zona de Gandia. De moment la mar molt tranquil·la, demà més nuvolositat, alguna gota. Imatge també que ens arriba de Bonrepòs i Mirambell, creïlles, amb una bona collita de creïlles, la que es mostraven, i de Tavernes de Valldigna també la eixida del sol. Recorden que es poden enviar imatges i fotografies com esta, de Casas de Moya. Paco Monteagudo ens ha enviat la eixida del sol i ens ha recomanat visitar el Pi de la Tia Dolores, un dels grans valors que tenim, arbres monumentals en les zones d'interior. Poden enviar imatges, fotografies, vídeos al correu electrònic orache@tvmediterraneo.es. Moltíssimes gràcies per les seues imatges. A més, acabem. Que passen una molt bona nit.